la més alta de Grècia, i des d'on protagonitzaven grans llegendes i mites recollits en la mitologia. Parlem d'una religió politeista nascuda cap a l'any 3500 abans de Crist, on es divinitzaven les forces de la natura, energies i qualitats humanes. Però els grecs no concebien els seus déus de forma vulgar o monstruosa, sinó que van ser concebuts i representats com homes i dones d'extraordinària bellesa. Els consideraven immortals i dotats de qualitats superiors a les humanes, encara que amb les mateixes passions, inquietuds i debilitats que els homes. A la mitologia, els déus grecs tenien un origen comú i estaven emparentats entre ells formant una gran família. Vaja, el que vindria a ser un incest en tota regla. Jo ahí ho deixo. Els 12 déus principals estaven presidits per Zeus, pare dels déus i dels homes. El més important, el que vindria a ser el cap de tots ells. Pel seu tro el reconeixereu. Amb ell, la seva dona i germana, repetisc, i germana, era i una ristra de fills, però no tots de la mateixa mare, i germans gelosos, i nebots i fills alhora, i de tot. Ai, mare, que comença el bollit. Els parle d'Artemisa, Atenea, Afrodita, Demeter, Hèstia, Apolo, Hermes, Ares, Hefest i Poseidó. A tots ells els coneixerem al llarg de la nit, perquè l'esperit de tots ells se'ns manifestarà dalt de l'escenari. En la primera peça coneixerem Hermes, fill de Zeus i de Maia. És el déu olímpic missatger, de les fronteres i els viatgers que les creuen, de l'enginy i del comerç en general, de l'astúcia, dels lladres i els mentirers. Sí, sembla que aquesta gentola també tenen déus a l'Olimp. I el que guia les ànimes a l'inframón. També es diu d'ell que és espia nocturn i guardià de les portes. Potser de totes aquestes vessants, la més característica és la d'herald dels déus, el seu missatger. Per això era hàbil en l'ús de la paraula i l'eloqüència en general. Vaja, que era un gran orador amb facilitat per a les relacions d'intercanvi social, prudent en el semblant, però d'actuació astuta, enginyosa i fins i tot picaresca. Tal volta, per aquesta facilitat per a camelar tothom, va acabar sent qui obrira i tancara les portes a l'inframón. Es deia que entrava i eixia sempre que se li antoixava. Parlem d'un déu àgil i enèrgic per cobrir amb solvència els seus recorreguts com a missatger i que per això es va guanyar el títol de patró dels atletes. Com a curiositat, es podria contar que va inventar la lira a partir de la closca d'una tortuga, animal que el simbolitza junt amb la cigonya, i que és reconegut pel seu monedero bossa, les seues sandàlies alades, el Pegasus, o barret d'ala ampla, i el carrusel, o vara d'herald.
A continuació, coneixerem Artemisa, filla de Zeus i Leto i germana bessona d'Apol·lo, de qui parlarem més avant. Era la deessa de la caça, els animals salvatges, el terreny verge, els naixements,